Unió de Vilanova del Camí queda inclòs dins de l'Espai Jove, que és un centre de recursos juvenil, on tots els joves a partir de 12 fins a 35 anys, tenim usuaris més grans, però en principi la franja d'edat és aquesta, poden venir a tenir connexió d'internet, consultar, a més tenen una viatgeteca, és a dir, tenen tot de guies d'informació, tenen mapes, tenim recursos interns per buscar també, tot tipus d'informació d'educació, de lleure, formació reglada, no reglada, tot allò que vulguin, sexe, salut, drogues, de tot en tenim. Vale? Llavors, també tenim informació d'altres àrees, que en el cas, per exemple, com aquella promoció econòmica, no ens deixen tenir una borsa pròpia de treball, però sí tenim l'opció de derivar-los allí i informar-los degudament del material que necessiten. No? A més, tenim una sala que queda cedida tant pels nois que volen estudiar com per altres entitats que venen a fer formació i bueno, cedim l'espai, perquè llavors ja la web és la unitat d'escolarització compartida de Vilanova del Camí, que divendres al matí venen aquí a fer ús de l'espai, donen unes classes d'informàtica, és a dir, que també cedim els ordinadors i els espais. La Vilanova del Camí es troba aquí a la Conca d'Òdena, tenim aproximadament uns 12.000 habitants i som la població amb l'índex d'atur més elevat de la província de Barcelona. Clar, som, com et diria jo, la població està una miqueta així com que retinguda, no? Perquè és una situació difícil, llavors la situació actual està una mica bastant en crisi, perquè ser la població més alta de tota Barcelona és greu. A més, també tenim l'índex de fracàs escolar molt elevat, és a dir, que diferents aspectes que no funcionen, no? Que estem ahí treballant. Tallers eventuals d'un dia o dos dies, però aquí els joves no s'hi volen implicar, és una cosa que estem treballant, perquè ja estem en procés de canviar els hàbits, no? Del punt, canviar el tipus oriental, el públic que tenim cap a una altra edat i uns altres interessos. La joventut de Vilanova del Camí no s'implica en res. Si et venen a demanar un taller de pintura i tu el prepares, se t'apuntaran 10 i després vindran 2. Llavors, com hem vist que els tallers a curt plaç no funcionen, realitzem cursos que realment siguin, que vinguin, tinguin un fons, serveixin per alguna cosa i que els interessin. Doncs tenim de moment els cursos d'iniciació, que els continuarem fent, ja que tenim una gran demanda d'usuaris, no? I volem assolir-lo i tal. Llavors tenim proposta per de cara a gener realitzar un curs de fotografia que vindran dos especialistes a realitzar-lo. I després un grup de teatre, que ja vam tenir un, però no va sorgir gaire bé, digue-li perquè potser aquest no era l'espai adequat per realitzar-lo, però sí que tenim intencions de fer-ho. Els joves, tot i ser un punt d'informació jove, els joves que tenim aquí tenen de 12 a 15 anys, és a dir, la joventut en si no ve, vale? Tenim un problema, no arriben a tractar-nos. Vale? Llavors, clar, aquests joves, doncs, que són quasi infants de 12 a 15 anys, no tenen interès en fer connexió ni en aprendre, volen chat, volen messenger i volen xarxes socials, ja està. No els diguis el retoc fotogràfic perquè et diran que no, i és normal, perquè a l'edat que tenen no et vindran aquí a aprendre, és normal, jo ho entenc, que venen a fer deures. Però clar, llavors els cursos que fem són d'iniciació a la informàtica, normalment venen persones a partir de 30 anys, tot i que hi ha alguna de 20 o 25 que són persones no vingudes, que també els interessen. Llavors, tant per ells, per aquestes persones que són gent gran o que tenen els nens o que han d'anar a cuinar o el que sigui, ho fem en horari lectiu, llavors és a dir, els nens estan a classe. Realitzem els cursos d'informàtica de 3 a 4 i mitja o de 3 a 5, llavors no coincideixen. Llavors després, quan acaba el curs, tenen fins a les 7 els joves per venir aquí, connectar-se, si han de fer un treball o tot el que necessitin. Perquè el que nosaltres volem és que s'autoorganitzin, és a dir, a mi no em serveix de res jo muntar un taller, jo què sé, de fang o del que vulguem nosaltres, un de pintura, i jo haver d'anar darrere d'ells, no són ells que tenen uns interessos i volen realitzar aquesta activitat. Llavors el que volem intentar és que ells mateixos es moguin pels seus interessos i diguin, escolta, volem una activitat de tal i volem fer-ho així. Llavors nosaltres els donem els recursos, els donem l'espai
evidentment, si necessiten una empenta, li farem, però han de ser ells els que es moguin pels seus interessos. No ho hem fet expressament, eh? És a dir, nosaltres vam fer com una petita obertura a tothom que pogués dir què volia fer, què volia, de clars d'informàtica, vam penjar un full aquí als suros, pel Facebook vam fer molta difusió, digues la teva, què vols fer, què vols tractar, perquè si un jove vol, doncs jo vull aprendre Photoshop, doncs fem Photoshop, però ho has de demanar, ho has de venir i ho has de dir. Però clar, vam fer les inscripcions aquestes, que tothom venia apuntada. Resultat, que després d'un mes i mig vam veure que tothom que s'havia apuntat era gent gran. Gent que volia aprendre informàtica, que volia formar-se com a persona, tenir més possibilitats, ja que la majoria et dic que estan a l'atur i tal. I de jove no hi havia ningú, ningú tenia interès. Llavors què va passar? Ens vam centrar en aquesta part a la gent que realment buscava, no?, formar-se en aquest àmbit. Principalment tots els joves que venen és pel tema escolar. I ara tenim, potser, bueno, pot ser negatiu o pot ser positiu, no? Ja ho veurem, que tots els alumnes que estan a l'institut, d'aquí a un mes com a molt, tindran un portàtil que els hi donen. I dins d'aquest portàtil hauran de fer els deures, és a dir, ja no hi ha res per escrit, quasi. Llavors què passarà? Haurem d'habilitar una zona wifi perquè tots els nens i nenes vinguin aquí i facin els seus deures. Els que es posaran a l'ordinador ara portaran el seu. Vale? Llavors, clar, sí que hi ha aquest vincle perquè poden anar a la biblioteca a estudiar o a recercar feina i tal, el que vulguin allí, però allí tenen tres ordinadors. Vale? No tenen una persona que els hi pugui dir això va així o això va així. Per exemple, aquí hi ha grups de joves que venen cada tarda a fer treballs o el que sigui, i hi ha la confiança de dir-me, escolta, Siri, que em pots ajudar, que et sembla el treball. Hi ha molts que diuen, em pots mirar les faltes, que em sembla que... M'entens? Aquest tipus de tractament personalitzat no el tenen allí. Llavors, molts t'ho diuen, eh? Jo vinc aquí perquè sé que tu m'ajudes, no? Perquè i tinc dubtes, i clar, allà a la biblioteca, lògicament, si hi ha dues persones i estan fent registre a la biblioteca i tal, doncs és normal també. Clar, amb els joves, en principi, no fem res, eh? No fem xerrades ni tal. Tenim cartells informatius, al costat dels ordinadors també tenen tot tipus d'informació, flyers, díptics i tot, però ja et dic, com principalment aquí ho tenen prohibit, nosaltres posem uns límits i clar, tenen informació i si algú pregunta els informem. En canvi, en els cursos d'informàtica donem l'opció de realitzar un Facebook, i evidentment, primer se'ls passa un dossier que se l'han de llegir per entendre bé què és el Facebook, què comporta tenir un Facebook, i llavors, quan fem el Facebook, doncs parlem de la privadesa i dels riscos que hi ha i de la importància de fer-ne un bon ús, no? Vamos a hacer el perfil. Cuando tú le das a perfil, sale la página tal como la ven los demás. Es decir... No, espérate. Es decir, si yo voy a ver el perfil de Merche, ¿vale? Y la busco y tal, y le doy encima de Merche, me sale esa página, me sale su foto, lo que ha escrito, lo que los demás han escrito en su página, ¿vale? Entonces, para tú ver cómo los demás ven tu página, te vas a perfil. Mira, els grups que són els grups inicials ho passen malament, molt malament, perquè veuen molta cosa, la pantalla, la torre, el ratolí, el teclat, no saben on posar la mà, ¿vale? Llavors el primer que fem és treballar el ratolí, un cop tenen dominat el ratolí passem al teclat, però clar, el teclat són tantes tecles, tantes coses és que es perden. Hi ha molts que diuen, és que me sento inútil. No, però és que és molt difícil. És un ritme molt lent, més tranquil, i clar, s'ha de tenir una paciència, s'ha de plantejar des d'un punt que bueno, és difícil, s'ha d'entendre que són gent gran, perquè la majoria tenen més de 30 fins a 70 anys que tenim, usuaris aquí, a tenir més paciència. No? Tot allò que la xarxa Omi envolta és una part essencial de la nostra societat avui en dia. Perquè de petits gestos, petites coses tan insignificants com que et vingui algú i l'ajudis a fer el currículum, per aquella persona ja ha fet un gran pas aquell dia i l'estàs ajudant
pues, potser és un currículum que després et portarà a feina, no? Estàs ajudant a que s'inserti també al món i som molt agraïts, ja et dic, són petites coses que ho agraeixen molt. És a dir, que una experiència laboral boníssima, molt bona, perquè ja et dic, la majoria d'usuaris que tenim al punt estan en risc d'exclusió social i tenen una gran falta d'atenció. I amb un petit detall se'n van aquí més contents que ningú, i bon i personal també, molt bona.